A la sessió d'aquest matí, a la sessió web, explicarem com la tecnologia, a través de el que és el transcurs, sobretot des de la història de la humanitat fins ara, sobretot amb l'impacte que estan tenint les TIC en el dia a dia de les persones, dels ciutadans, ha transformat aquesta diguem-ne, humanitat, com diu el títol, però a la vegada ens està canviant les pròpies maneres de fer, les pròpies maneres de ser, la manera de relacionar-nos entre nosaltres, la manera de fer política, la manera en què l'economia està reorientant-se i adaptant-se a tots aquests canvis i d'alguna manera, amb aquesta hora i escaig que tindrem, intentarem situar aquest avenç i aquesta transformació i aquesta revolució que està portant a les TIC i està transformant el nostre dia a dia. No?